No apretis. Va, jo anava apretant. No, relaxa, no apretis, relax. Sup! Oh! Vaya de cabrón, fill de la gran puta! Vale, que vols que t'ajudi a dutxar-te? No, anem-ho. Júlia, finissi-la, Ah, no? Que diu que sí? Mira, ella devia fer festa major. Moment. Vaig dar 2 frescos, 12,5. Això fa car? La meva il·lusió era estudiar. I el meu pare, això que et dic, anava una mica adelantat al seu temps, de pensament i això. I amb ell, per ell llogués. Moltes coses. Joan refrescar-me I tot i amb això, doncs, bueno, va ser una generació que va continuar tirant endavant i que, no, si som on som, és gràcies a ells. He descobert la manera de saber quant temps de vida li queda a una persona. Xin-xin! Em moriré. Com? D'aquí un mes. Coses per fer abans de morir. Us veiem. Sabem que voleu somiar, somriure i il·lusionar-vos. Estem preparats per convertir... Hola, què tal? Soc la princesa d'aquest reialme, la princesa Maribel. Hola, què tal? Però si ets l'hada, ets l'hada. Quan tu creixeràs ja de si...